Partit transcendental pel Reus Deportiu. Els de Jordi Garcia encadenen 3 derrotes consecutives a l'hoquei Lliga i aquest dissabte es juguen la tranquil·litat d'accedir a la Copa o de complicar-se l'accés al torneig del CAO contra el Voltregà. Els reusencs, cinquens amb 16 punts, només en tenen 4 més que l'Alcoi, vuitè i últim equip que jugaria a la Copa. Per la seva banda, el Voltregà és sisè i té un punt menys que els ganxets. El duel entre els usonencs i els reusencs es jugarà dissabte a les 8 del vespre. El Reus Futbol Club Redis vol deixar enrere la ressaca de la Copa per centrar-se una altra vegada en la competició domèstica, on s'enfronten al Terrassa. Els de Marc Carrasco sí que volen aprofitar la inèrcia de la gran imatge mostrada contra la Reial Societat per recuperar el camí de la victòria a la segona federació, on no guanyen des de fa 4 jornades. El Reus-Terrassa es jugarà diumenge a les 5 de la tarda. El Reus femení retorna a la competició després d'una setmana d'aturada i ho farà visitant el nou Sardenya de la Vila de Gràcia per enfrontar-se a l'Europa B. El duel enfronta 2 acabats d'ascendir que arriben a la cita amb dinàmiques diferents. Les barcelonines sumen 4 dels últims 6 punts possibles, mentre que les d'Adrián Calderón venen de perdre els darrers 2 enfrontaments. L'Europa Reus es jugarà diumenge a les 4 de la tarda.